la veus, els Mossos d'Esquadra han detingut un jove de 19 anys relacionat amb un total d'11 robatoris comesos a l'interior d'habitatges de Lleida, Torrefarrera i Alpicat. La detenció va tenir lloc el passat dia 24 al voltant de les 4 de la tarda, després que un ciutadà alertés als Mossos de que havia vist a dos joves al carrer Josep Palac de Lleida saltant la tanca perimetral d'un edifici amb zona comunitària. Fins al lloc es van desplaçar diverses patrulles de la policia autonòmica que en arribar al lloc van observar que la porta de la terrassa d'un dels pisos estava oberta. Tot seguit els agents van veure a dos individus que sortien corrent del domicili. Després d'una persecució a peu, els agents van interceptar els dos sospitosos al carrer Prat de la Riba. Els agents els hi van comissar dos telèfons mòbils, diverses joies, una càmera de fotos i una videoconsola, entre d'altres objectes que acabaven de sostreure de l'interior del pis. El jove de 19 anys va ser arrestat, mentre que l'altre, menor d'edat, va quedar en llibertat amb càrrecs, després de declarar en la comissaria dels Mossos d'Esquadra amb l'obligació de presentar-se en la Fiscalia de Menors quan li sigui requerit.